Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Benvingudes i benvinguts a una nova edició de la Tarragona 100%, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dilluns, 19 d'abril, avui temps per repassar l'actualitat universitària amb la rectora de la Universitat Rovira i Virgili, Maria José Figueres. Senyora Figueres, molt bon dia. Bon dia. I benvinguda als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona una vegada més. Ara ja l'hem convidat perquè som, podríem dir, una mica en la recta final del curs universitari. Encarem l'últim trimestre d'aquest curs. Quin balanç fa del funcionament d'aquest curs ja ple, total, en plena pandèmia de coronavirus? Bueno, jo crec que hem de dir que ha sigut un curs estrany, no? Perquè teníem tots, van començar amb l'esperança de que anava a una major presencialitat i això ha anat cap endavant i cap enrere, com sabeu tots, no? Però, bueno, jo crec que l'important, com he dit sempre, que és que els estudiants no perdin un any de la seva vida universitària per culpa de la pandèmia, ho haurem assolit i jo crec que aquest és el repte nostre amb les condicions extremes amb les que ens trobem, amb més o menys presencialitat, depenent dels ensenyaments. Mm-hmm. A mesura que ha anat avançant el curs i en funció també de com evolucionava la pandèmia, vostès han tingut cura, i com totes les universitats catalanes, de que almenys els alumnes de primer poguessin tenir una part de les classes presencials a les aules, i després també fins i tot de segon curs. A aquestes alçades ja, en la recta final del curs, quin percentatge d'alumnes han pogut compaginar el curs mig presencial, mig telemàtic? Jo crec que globalment menys dels que ens podíem esperar, no? Perquè jo crec que això que diem nosaltres de que en algun moment com a rectora he demanat més presencialitat, no? Quan la Generalitat primer va dir primer, després semblava que deia segona i després ens va deixar plena llibertat amb una, diguem, amb un nivell de baix d'incidència. El que passa és que tothom que ja tenia tot encaminat i preparat d'una manera i les costava molt canviar un plan B, no? Per tant, tenim estudiants que sí que de primer han pogut anar i hi han anat molt sovint, empresarials, medicina i alguns àmbits de coneixement, com enginyeries i tal, excepte les vessants pràctiques, que aquestes ja eren des del moment zero, a vegades ha costat que es donés la presencialitat més elevada, no? Això, i no li ha acabat d'agradar. Bueno, jo m'hagués agradat que hi hagués, però és molt difícil lluitar, no? La gent també, el professorat molt tenia por i perquè si no ens vacunen, bueno, enteneu, jo crec que s'ha de posar cadascú a les circumstàncies de tothom, no? I també veure que moltes vegades això que tu fas pels estudiants, potser amb alguns estudiants tampoc li convenia i per tant teníem que perquè ja havien abandonat els pisos, ja ho havien abandonat tot, per tant tampoc podia ser exigent, tenia que ser voluntari, qui vulgui, clar, tot això et complica molt la logística de l'organització. Però jo crec que, bueno, fet i fet, l'important és que ningú tingui que abandonar la universitat perquè no hagi pogut accedir a les seves classes o no hagi pogut acabar el curs en temps i forma, no? I aquest crec que ha de ser la nostra lluita. Entenc que ara ja som a la recta final del curs i no hi haurà més canvis pel que fa això de la presencialitat-virtualitat. Bueno, en tot cas, li volia preguntar, per exemple, pels exàmens, no? Això també el professorat és lliure de fer el que consideri més oportú o s'intentarà apostar que en aquest cas sí que siguin més presencials que no virtuals? Jo crec que anirem una mica com el primer quatrimestre, que també es va optar bastant més per la presencialitat que per la virtualitat, no? Per què? Pues perquè nosaltres estem molt més acostumats a controlar i a fer els exàmens de forma presencial, però i tot així, el primer quatrimestre va estar al redor d'un 40-45% el que va ser la presencialitat. Per tant, ja veieu que és quasi 50%, serà d'una manera o d'una altra, no? Vull dir que, però sí que és veritat que el professorat, com que els sistemes, diguem-ne, de control i arribar a fer preguntes que no siguin, que no es pugui copiar i tot això amb els sistemes telemàtics és molt més complexa, no? La privacitat de l'estat, de les persones, lluita una mica contra el control exhaustiu. Per tant, quan es fan els exàmens presencials sempre es diu que almenys són iguals per tothom, perquè tothom està amb la igualtat de condicions. Quan es fa online,
se't pot penjar internet, pots tenir problemes, sabem que hi ha hagut exàmens compartits a través de, diguem-ne, del mòbil, paral·lel, vull dir que bueno, pues hi ha una mica de tot. Aquesta setmana, d'altra banda, o aquests dies han començat a fer cribatges massius entre la comunitat universitària per detectar casos de Covid. Amb quina finalitat? Bueno, la veritat és que aquesta va ser una iniciativa de la Generalitat de Catalunya, de sanitat, amb la idea de que dels estudiants, diguem-ne, de les edats universitàries, es tenia molt poc coneixement del número possible de portadors que hi hagués a la comunitat. I llavors es va demanar la col·laboració a les universitats perquè ells volien fer cribatges massius a tota Catalunya per poder tenir una idea de, si anéssim a una desescalada global, tenim molta d'aquesta gent jove que és portadora o no, que podria acabar, bueno, i a més sabeu que són els que fan més festes i més coses, no? I amb aquest interès va començar. El problema és que això ha sigut un amor per èxit, d'alguna manera, però un amor que potser també va comentar un professor, un amor al ridícul per èxit, no? Perquè pues, ens van donar aproximadament unes 160 places en primera opció als campus Catalunya, al campus a Salades i bueno, en funció del número d'alumnes, no, a Terres de l'Ebre i tal, però és que els obríem a les 9 del matí i a les 12 ja no quedaven places i la gent tornava a entrar i es pensava que és que era la web que no anava, no? Però mai vam preveure, vull dir, no vam pensar que això pogués tenir tanta acollida i tal, no? Se'ns han ampliat amb 50 places més que teòricament s'han obert també i tal, però que també s'han exhaurit amb el mateix, crec que amb menys temps que les anteriors, no? Llavors, bueno, igual sanitat, la qüestió està en que nosaltres som uns intermediaris, és a dir, l'únic que hem fet és donar les facilitats i utilitzar els nostres contactes amb els estudiants per fer-los arribar i el PDI i el PAS, no? Però la seva objectiu bàsicament era saber d'aquest grup d'edat que hem controlat poc quin número de portadors. Els resultats d'alguna de les universitats que ja s'ha fet balanç ha donat a entendre que eren menys d'un 1% dels estudiants d'aquest grup d'edat universitaris els que eren positius de Covid, no? Per tant, això també dona un cert grau de tranquil·litat, no? Bueno, la idea, ja sabíem que a la universitat la gent es contagiava, doncs és una dada complementària que tampoc ve contagiada de fora d'alguna manera, no? Aquesta època de l'any, d'altra banda, rectora, és el moment de les jornades de portes obertes, és el moment d'ensenyar a la Universitat de Rovira i Virgili als estudiants que vulguin accedir a la universitat precisament al curs que ve. Aquest any també jornades de portes obertes però telemàtiques, tot molt diferent. En vam parlar precisament en aquest programa amb els responsables tècnics. Se n'han fet dues jornades, se'n queda una. De moment el balanç satisfactori, estan contents, han tingut moltes visites. Quines xifres poden aportar? El balanç molt, molt satisfactori. Tant de nou que a pesar de que nosaltres havíem ja fet una previsió bastant elevada i havíem sobretot avisat a informàtica de que podia haver-hi moltes entrades alhora, doncs el primer dia també tothom va voler entrar alhora i es va penjar el sistema. I això durant almenys una mitja hora, no? Quasi, 20 minuts, mitja hora. Però la qüestió està en que l'any passat vam tenir un de l'ordre de 1.900 visites, quasi 2.000, i aquest any amb les dues primeres ja estem a les 1.800. És a dir, que vol dir que de moment molt bé. I per tant, jo crec que això també ha vingut una mica per el millor quedar-se, perquè dona més opció a gent que sense necessitat de desplaçar-te des de casa puguis accedir a les instal·lacions, i cada vegada es va millorant, no? Perquè ara tenim un tour virtual en vídeo també per totes les instal·lacions, vull dir que estem realment contents. Quines previsions tenen pel curs vinent? Per exemple, pel que fa al nombre d'alumnes, preveuen un increment respecte a aquest any o pues no, la o al veritat, revés, un descens? No, la veritat és que diguem aquí les dades de l'evolució, diguem-ne, del que serien els estudiants, i hem tingut un augment considerable aquest curs acadèmic, no?, de preinscripcions. Amb la mateixa data de l'any passat ja estem parlant de 1.045 preinscripcions, i l'any passat en teníem 522. I quan miro la tendència, no?, d'on provenen aquests estudiants que s'estan preinscrivint, doncs en tenim, tornem una altra vegada a augmentar el número d'estudiants internacionals, diguem-ne,
ja ens dupliquem, de 2,95 quasi passem a 450, vull dir que estem del resta d'Espanya de 68 a 175, i això en relació a dates que tenim l'any passat, o de Catalunya de 74 a 195, vull dir que la veritat és que estem bueno, encoratjats, que sembla que hi hauran estudiants. Jo no sé si segueix sent, perquè sabeu que l'increment de l'any passat no el podíem atribuir només a que durant els moments de crisi sembla que la gent opta per estudiar, que es veu que es va demostrar ja a la primera crisi econòmica, sinó que també havíem tingut l'impacte d'un baby boom, perquè la selectivitat vam tenir molt més estudiants. Per tant, si hi ha més estudiants que fan la selectivitat, també hi ha més estudiants que entren a les universitats, no? Per tant, jo no sé si això aquest segon any encara també té aquest impacte de baby boom encara o no. Però bueno, sí, ben contents. I amb aquest augment de preinscripcions, que déu-n'hi-do, perquè entenc que és gairebé el triple respecte a les xifres de l'any passat, això vol dir també en la pràctica que augmentaran l'oferta de places a la universitat, o això no ve marcat, no hi ha autonomia universitària, ve marcat pel govern? Bueno, el número màxim, el que tu pots dir, ve marcat pel govern i te l'ha d'autoritzar ell. Però no només això, no? També els nostres companys, els professors que imparteixen els ensenyaments han de voler assumir més estudiants, no? Llavors, no sempre passa que tots els ensenyaments volen assolir més estudiants. Per què? Pues perquè moltes vegades no va acompanyat de més feina i no tenim la disponibilitat pressupostària per acompanyar-ho de més plantilla. I llavors això genera un petit conflicte. Però també és l'autorització de la Generalitat. És a dir, tu necessites que la Generalitat t'autoritzi a poder augmentar el teu número d'estudiants. Amb números rodons, de quants alumnes estem parlant aquest curs a la universitat? Bueno, a veure, diguem-ne, estàs parlant dels de nova entrada. Nova entrada sempre parlem al redor d'uns 3.000 i pico, no? Vull dir, i els globals estem al redor dels 15.000, no? Vull dir, però això varia una mica molt, com te dic, i a més també hem de dir, som molt conscients que moltes vegades les preinscripcions en relació a la matrícula real són, perquè per preinscriure't inclús en un moment determinat es va posar una taxa, no? Una taxa que generés una mica més de fidelització, perquè si no semblava que aquesta davallada tu fas unes expectatives, tu fas unes previsions i a l'hora de la veritat no es compleix. I per tant cal ser prudent sobre aquestes xifres de moment. Escolti, i pel que fa a noves titulacions, l'any que ve la URB oferirà nous títols, nous graus? Sí, jo crec que això forma part realment d'aquesta adaptació contínua que ha de fer la universitat a les demandes socials, no? Per exemple, per dir-vos, aquest any comencem un nou grau d'enginyeria matemàtica i física. Aquest era un projecte que feia ja molts anys que rondava la necessitat de poder-lo fer. I, de fet, quan tu mires els estudiants de la nostra àrea geogràfica que se'n van a estudiar física o matemàtiques a fora, doncs hi ha al redor d'una quinzena d'estudiants ja d'aquí que se'n van a fora. Per tant, entenem, no sé, potser penseu que avui en dia això de la física i les matemàtiques és algo arcaic, però realment la intel·ligència artificial és tot matemàtiques. És a dir, que moltes de les coses de les que s'estan treballant, no? Les energies renovables, l'hidrogen, tot això, aquí la física, les matemàtiques, són processos molt relacionats amb les noves tecnologies i per tant, jo crec que és un grau important i nou per a la nostra institució. No? Aquesta serà, doncs, la novetat pel que fa a graus. Aquesta és una, després tenim un doble grau. Aquest és un doble grau que és d'administració i direcció d'empreses i màrqueting. Aquest és el fem en col·laboració amb un centre dels nostres escrits, amb l'ESIC, que és un centre prestigiós en màrqueting, és un centre privat, però que seria, entenem que pot ser una cosa interessant perquè pot donar una nova orientació a estudis més de màrqueting, que potser nosaltres som menys forts en aquest àmbit. No? I aquesta associació público-privada, amb la que encara necessitem l'aprovació definitiva de la Generalitat, perquè és un experiment que mai s'havia fet prèviament i no entenem, nosaltres el defenem com qualsevol associació público-privada que puguem fer, no? Dintre del grau d'autonomia, però esperem encara, aquest necessitarem l'últim vistiplau al Consell perquè necessitem augmentar el número d'alumnes i si no es deixen augmentar el número d'alumnes amb uns 20, que és el que pensàvem, i això podria anar a Campus Terres de l'Ebre i precisament a AD a Reus, no? I llavors aquí és on estem, encara aquí necessitem l'últim go
de la Generalitat. Però del de física el tenim ja lligat. I després tenim un Erasmus Mundus, amb, que sabeu que són aquests que són molt prestigiosos, amb, amb catàlisi sostenible. I bueno, entenem que això és interessant, a part d'un doctorat en bioinformàtica que compartim entre diverses universitats, i una, diguem-ne, per la idea aquesta de, del Big Data, que tothom sent parlar de Big Data, no? Pues, l'anàlisi bioinformàtic de les dades és algo molt, molt important, amb genètica, amb genòmica i amb tot. I l'oferta de màsters? Els màsters van a l'alça o al revés? O precisament en un context de crisi com l'actual van de baixa? No, els màsters van igual, van igual a l'alça que la, tal que els altres. No? Per exemple, aquest any tindrem un màster en coaching del desenvolupament personal i vulnerabilitat psicosocial. És a dir, la pandèmia ha posat en evidència de que l'acompanyament de les persones, el suport a les persones en situacions extremes i de crisi, no tothom sap encarar aquesta pandèmia de la mateixa manera. Hi ha hagut molt procés de depressió, de persones, ho hem notat molt, i per tant ens entenem que aquest màster en coaching és molt important. Després, un diploma de postgrau amb STEM per a docents d'educació infantil i primària. És a dir, sabeu que l'STEM, que serien el que serien ciències, tecnologia, enginyeria, arts i matemàtiques, allò, aquest àmbit que diem que les noies no hi van gaire, a les STEM, entenem que perquè les noies puguin realment triar aquest àmbit, aquests àmbits de coneixement, necessiten ja van encarrilades des de petites. I per tant, aquesta idea de fer aquest postgrau per acompanyar els docents que se'n dediquen a l'educació infantil i primària pot ser la clau que desencalli, no?, aquesta idea de que les dones no tenen cap allà, no? Si comencem una mica a tenir directrius més clares. I l'últim és un màster interuniversitari en tecnologies de l'hidrogen verd. Clar. I aquí la veritat és que estem amb la Universitat de Mondragón, amb la UPC de Catalunya, amb la Universitat de Saragossa, és dir, és un màster interuniversitari. Aquests màsters, penseu que i aquests diplomes són propis, perquè aquest és el gran problema amb el que ens trobem. Aquest grau que us estic dient de matemàtiques es va iniciar ja fa 2 anys. La Generalitat requereix almenys 2 anys perquè tu puguis implementar un ensenyament nou oficial. Per tant, moltes vegades l'única cosa que ens queda és començar fent assajos, d'alguna manera, a nivell no oficial, com a ensenyaments propis, i ho fem a través de la Fundació de la Universitat, perquè això ho podem decidir nosaltres en un any sense cap problema. No? I la necessitat de l'hidrogen verd i tenir preparada gent de l'hidrogen verd amb els lligams que també hem fet amb FP és essencial, no? Estem parlant molt del curs vinent, en aquest cas doncs, dels nous ensenyaments, també de màsters, però el curs, aquestes alçades, es pot preveure, es pot definir com serà des del punt de vista que abordàvem al principi de l'entrevista sobre si serà més presencial o més telemàtic, o és massa aviat? Jo crec que per nosaltres potser és una mica massa aviat, però com us dèiem, quan va començar la pandèmia, el que vam veure és que quan vam acabar el curs passat, el curs nou vam tenir, recordo jo, que eren uns 9 màsters que s'ofertaven només amb presencialitat, que aquest any ja els vam oferir amb la doble possibilitat, no? Presencial o amb ensenyament a distància. Jo crec que ens tornarà a passar el mateix, que n'hi haurà uns quants que aquesta adaptació i aquesta feina que s'ha fet, perquè a més penseu que l'altre, el curs anterior, només havíem fet la transformació, la digitalització amb el segon quatrimestre. Ara portem un any sencer, per tant vol dir que ja tenim adaptat també el primer quatrimestre pràcticament de tot a una versió digital. Això jo crec que ens donarà més canxa a poder ofertar més coses en modalitat també a distància. De fet, la Generalitat, de moment, ha definit el curs que ve encara com excepcional, no sé si l'he utilitzat aquesta terminologia exactament, però no un curs normal. Per tant, ells ja preveuen que igual ben bé igual no ho serem, no? Mm-hmm. Però jo crec que tots tenim moltes ganes de tornar als nostres campus i els estudiants tenen ganes de fer vida universitària, no? Doncs ja que parla de vida universitària, a les instal·lacions o als equipaments preveuen també alguna novetat de cara al proper curs o precisament el context econòmic no permet pensar en projectes de noves facultats? Evidentment, fins i tot alguns projectes de fa uns anys s'han quedat paralitzats als darrers temps.
Bueno, a veure, per començar dius que hi ha hagut una gran adaptació de tot, eh? S'ha fet molta inversió per poder tenir a les aules càmeres, com tenim aquí mateix, sí. No? Per poder transmetre també. Això ho tenim tot adaptat i la veritat és que la pandèmia d'alguna vegada ha influït. Ha accelerat processos, sí, no, segurament. I aquests diners ens han vingut compensats. És a dir, que tota aquesta despesa addicional d'adaptació que hem fet per la pandèmia ens l'ha compensada la Generalitat amb uns fons que van arribar precisament per l'adaptació de les universitats, aquesta modalitat d'ensenyament. Quan ens esteu parlant d'edificis, a veure, nosaltres l'esperem, tenim quasi moltes ganes de que la remodelació de la Facultat d'Educació i Psicologia, el projecte, no és un gran projecte perquè en aquest moment no tenim els diners per poder-lo acabar tot, però sí que es pugui licitar al llarg d'aquest període, d'aquest any, ja pugui sortir una petita licitació perquè es puguin fer unes transformacions que són molt, molt essencials per aquell edifici que sabeu que és dels anys 60, quasi 70, no? I per tant que està realment, necessitava un gran canvi que es plantejava com un edifici totalment nou, però que vam dir, home, totalment no podem, però potser sí. Dius que també han sortit, ara hi ha un programa del Ministeri per la remodelació i adaptació d'edificis universitaris, inclús perquè visualitzen un major rendiment del rendiment energètic. Unes convocatòries que acaben de sortir ara i amb les que nosaltres tenim reunions per veure què és el que dels nostres edificis podem encabir. Tenim un gran projecte que volem tirar-lo endavant, potser quasi com a model social, el de poder posar sobre les nostres teulades plaques fotovoltaiques i fer un exercici que pugui estimular el resta de, diguem-ne, d'agents socials o entitats públiques a fer alguna cosa similar, no? Perquè si volem aquesta transformació energètica tindríem que començar per nosaltres mateixos. D'un no? exemple. D'alguna manera, no? I això seria en tots els edificis, bueno, de la universitat? Nosaltres hem fet un estudi més o menys i amb una inversió doncs, quasi d'uns 800.000 euros o així aproximadament, podríem en una primera fase cobrir bastanta cosa, però volíem inclús un projecte molt més ambiciós que pogués cobrir pàrquings i tal, no? Per ampliar aquesta capacitat de captació d'energia. Ho estem treballant, però la veritat és que esperem que pugui ser més o menys una novetat per aquest curs, que puguem ja començar una licitació que ens pugui començar a fer treballar, que anar cap a aquest model, que jo entenc que després totes les administracions públiques i teníem que acabar fent, ja ho estan fent les persones privades, com no els agents públics, que tenim aquestes grans superfícies moltes vegades, doncs fer aquesta transformació que pot beneficiar tothom, no? I sabeu que ara hi ha aquestes comunitats energètiques que igual hasta ens permet que nosaltres puguem compartir amb els nostres veïns l'energia que genera, no? Vull dir que això jo crec que pot ser algo innovador, interessant i bo. Fins i tot s'ha marcat un objectiu del tant per cent que els hi agradaria poder consumir d'energies renovables en un moment determinat, és a dir, a mig termini? Bueno, dius que nosaltres, com ens passa amb molts, no? Que sabeu que la qüestió està en que les energies renovables a Catalunya estan molt minimitzades. És a dir, l'altre dia m'ensenyaven un estudi que em deien que a nivell europeu estem al redor d'un 17% de renovables, a nivell de l'estat espanyol a un 11% i a Catalunya d'un 5%. I tu dius, per favor, això nosaltres que sempre ens hem considerat una mica, no, més avançats que el resta i estem aquí en una situació, per tant, bueno, nosaltres volem distribuir-ho per tots els edificis perquè pugui ser un model, com que estem en diverses ciutats i tal, que es pugui veure com a model a seguir, i la idea seria poder anar al màxim possible amb un curt termini. Vaig acabant, rectora. Què li demana el futur govern de Catalunya? El govern que encara no s'ha constituït i que s'està negociant. Però jo, quan sigui efectiu, què li demana? Jo li demano que pensin que les universitats s'ha demostrat que el coneixement és la base de la transformació social i que pensin que aquest coneixement necessita energia. I l'energia és una energia econòmica. No es pot tenir a les universitats amb un pressupost a l'any 2010 fins ara que hagi baixat més de 200 milions d'euros, menys que els que teníem el 2010. I, per tant, jo el que demanaria és insuflar, però
diners, però que siguin realment efectius. Diguem-ne, l'any passat va augmentar el pressupost de les universitats, però no ens van permetre fer res, perquè en realitat eren augments salarials i reducció de taxes. És a dir, diner que entra per la porta i surt per l'altra. És a dir, el que necessitem realment és que puguem renovar la plantilla, necessitem que s'elimini la taxa de reposició, i això és un missatge al govern central, perquè això és la taxa de reposició l'han de treure des de Madrid, i que puguem d'alguna manera tenir autonomia i més diners per poder contractar professors, equilibrar la tassa dels associats en relació als professors permanents, més autonomia, no tant que només estiguin quan se jubilen i vostè pot, dels que jubilen, el 110% és ara el que podem, quan hem tingut molts anys que els que se jubilaven no els podíem recanviar per res. No? Per tant, la universitat la fan les persones, i si no podem captar talent i retenir talent, i això necessita diners. Les taxes pels alumnes es van rebaixar el 2020, ara ho apuntava vostè. Sí. És partidària de que es tornin a rebaixar, de mantenir-les igual o de recuperar precisament el que es va baixar l'any passat? No, a veure, jo el que crec és que aquesta és una reivindicació històrica. El problema està en que quan t'ho posen tot amb el mateix patiquet, te posen en un dilema. Diu, a veure, rectors, si baixem les taxes no els podrem donar diners. Dius, no, perdoni'm. Vostès el que han de fer és rebaixar les taxes i també donar-me diners. És a dir, el que no pot ser és perquè, ah, però clar, els diners són limitats i, per tant, te posen una tessitura amb la que no passaria. I davant d'aquest dilema, bueno, jo crec que les vostè taxes... què prefereix? A veure, jo crec, no és que ho prefereixi, és que la universitat està, com hem dit moltes vegades, si fos un pernil, ja hem arribat al moll de l'os, no? I estem allà rascant a l'os que ja ni per caldo crec que queda, no? Llavors, jo crec que aquest és molt important, perquè si no, no podem fer la nostra funció. Maria José Figueres, rectora de la Universitat de Rovira i Virgili, gràcies per compartir aquesta estona aquest matí de dilluns amb els oients de Ràdio Ciutat de Tarragona, i en fi, que vagi molt bé aquesta recta final del curs 2020-2021. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, i a tots els oients. Gràcies a Maria José Figueres, la rectora de la Universitat de Tarragona, avui present, avui la protagonista d'aquest Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.